Nos trobam a Lluca, nos seus amics, en Salvador Rigo, en Cecili Buele, que han vengut a enregistrar alguns records de perquè hem escrit aquesta novel·la Un hivern a Lluc, que ha publicat el Tall Editorial. En aquest pati, que podeu veure, hi ha molta relació amb el llibre, no? Perquè aquí era on veníem moltes vegades amb la família, passar algunes setmanes d'estiu, però aquí xerram d'un hivern que hi vaig passar. Un hivern en la predina, Martina Ximbona, i per a veure si l'església. Aquí en el primer pis, era on els peregrins llogàvem una cuineta, on teníem el menjar i si volíem fer cosa, però normalment tot ho fèiem més que la cuineta que obteníem per tenir menjar. Més que res ho fèiem tot, amb tota la gent, en el menjador col·lectiu i a la cuina col·lectiva, que està allà darrere aquell arc de l'entrada, i allà fèiem la vida col·lectiva, no? Allà fèiem la paella, fèiem el dinar, fèiem els escaldums, les predines, els pares quan venien. Però estem en el pati més que res per explicar-vos que això té relació amb la novel·la i amb la meva dària d'escriure. En la meva dària d'escriure se pot dir que va sortir un llunyà hivern, recordeu, un hivern a Lluc. Un hivern de l'any 63, l'any que varen matar en Julià Grimau, els anys foscos de la dictadura, ja ho recordeu, és a dir, faltava molt encara per la democràcia. I de, en aquests mesos que vaig estar aquí, en aquest indret que podeu veure, anant a escoltar els blavets, en aquest ambient de calma i tranquil·litat, penseu que en tot aquest gran monestir, només en aquell hivern de la novel·la, eren quatre persones que romaníem en aquestes habitacions, quatre persones que els vespres ens reuníem a surt a la novel·la, a contar històries i rondar en el bar de la cantonada. I vaig començar a reflexionar sobre la meva dària d'escriure. Sempre de petit ja m'havia agradat escriure, ja escrivia a les revistes del col·legi, tant a La Salle com a Lluís Vives. I aquí va ser un dia molt precís d'aquest hivern, un mes de novembre, que assegut en el cambril de la Verge de Lluc, reflexionant en el que volia fer en aquest món i que havia de ser de jo. Cal dir que no m'agradava molt estudiar, és a dir, era una cosa que sempre no m'agradava molt, és a dir, i sempre havia escrit, sempre duia blogs escrivint i fent articles. Ja en aquell temps col·laborava a Ràdio Espanya Independent, ja enviava articles de Mallorca a l'estranger, a Romania, via París, via Roma. Bé, i d'aquí, assegut en aquest cambril, vaig decidir que havia d'escriure. Evidentment, durant molt d'anys només me sortien escrits esborbats, que per sort no en queda cap en aquest món, perquè varen desaparèixer les foganyes de la meva adolescència, però aquí sí que vaig dir jo he d'escriure, jo he de contar el que visc, jo he d'escriure sobre la meva societat, jo he d'estudiar història pel meu compte, per saber de on venim, de on som, és a dir, ja me vaig convertir en autodidacta i en lector insaciable de tota classe de llibres d'història, de política, de poesia, de lo que fos, és a dir, unes universitats que duren des del 63 fins ara, i no cap mai aquest curs.